La segona pràctica és la titulada Una colla castellera com a parella lingüística a càrrec de Marta Espona, que és la coordinadora de dinamització del CNL de Can Ametller. Per als que no són de la casa, Can Ametller abraça tota la part nord del Baix Llobregat. De fet, això també serveix pels de la casa perquè a vegades la nomenclatura és una mica difícil. Però la seu la tenen a Molins de Rei i abraça tota la part nord de Baix Llobregat, Sant Vicenç dels Horts, Cervelló, Martorell, etc. Marta, com vulguis. Doncs bon dia a tothom. L'exposició que jo us faré ara és sobre un àmbit completament diferent del que hem sentit fins ara, molt menys formal, gens establert, ni fix, ni res de tot això, i per tant es basa molt a poder aprofitar les oportunitats que et sorgeixen, sigui perquè doncs, és una casualitat o perquè ho has provocat tu mínimament. El que sí us faré és una mica una prèvia abans de començar pròpiament el que és l'experiència amb la colla castellera, perquè de fet aquesta invenció amb la colla és una mica resultat precisament de tots els passos previs. És com tot el que fem amb dinamització, que mai és producte d'una sola cosa, sinó de moltes que en fem. I ja em permetreu que us llegeixi el que porto, perquè si no em deixaria coses i em sabria greu. Doncs bé, el Centre de Normalització Lingüística de Can Ametller vam començar el voluntariat el 2003 i des d'un bon principi ens el vam plantejar amb un doble objectiu, que era aprofundir en l'ús de la llengua d'acord amb el nivell de cada un dels aprenents, tal com fem tots a tot arreu, però també aconseguir la integració d'aquests aprenents a la comunitat d'acollida mitjançant la llengua. Era un moment amb un nombre important de persones estrangeres acabades d'arribar i això s'afegia a un ús social baix del català en determinades zones del Baix Llobregat, al costum d'adreçar-nos en castellà a la població nouvinguda i a la constatació que aquestes persones desconeixien la realitat cultural i lingüística del nostre país. Les entitats culturals i esportives ens oferien i ens ofereixen una oportunitat immillorable per ampliar l'ús social de la llengua per part dels no catalanoparlants, fora del resguard segur de l'aula, i donen a conèixer, a més, una informació molt rica sobre la comunitat. Per tant, si trobàvem un voluntari procedent d'una entitat, podíem treballar tots dos aspectes. Molins de Rei és una població molt propera a Barcelona, la sentireu a vegades per allò del trànsit també, amb prop de 25.000 habitants i una quantitat important d'entitats socials, entre culturals, esportives, d'educació, veïnals, solidàries, de lleure, de sanitat, registrades formalment, doncs són més de 180. Configuren una vila molt activa i per tant són un element essencial per integrar-se a la vida social de la població. Això no obstant, poques d'aquestes entitats tenen seu social, de manera que se les coneix o es pot establir contacte amb elles bàsicament només per les activitats que organitzen. Per aquest motiu, a l'hora de fer un primer tempteig a propòsit de participar en el voluntariat per la llengua, vam posar-nos en contacte amb les més visibles per la població i 9 van voler-hi col·laborar. Com a entitats, es comprometien a difondre el projecte entre els seus associats i a donar a conèixer la seva activitat un cop funcionés ja la primera edició. Dels 12 voluntaris amb què vam comptar en aquesta primera edició, 5 provenien d'una d'aquestes entitats culturals. Com veieu aquí a la diapositiva, la colla castellera ja hi era des d'un bon principi, feia un any que s'havien format, però no va sorgir cap voluntari, no vam poder treballar amb cap voluntari de la seva colla, tot i així doncs, ells hi eren. En acabar aquesta primera edició van passar els qüestionaris de valoració de l'activitat. D'una banda, les respostes dels aprenents incidien sobretot en l'avantatge de tenir algú amb qui poder parlar en català. De l'altra, els membres de les entitats reconeixien que era una bona manera de donar-se a conèixer elles com a entitats i nosaltres com a servei aconseguíem més difusió d'aquest programa. Però en concret, el que ens va sorprendre més va ser el cas d'una parella formada per un noi de l'Equador i un noi de Molins de Rei que participava activament en més d'una entitat. L'experiència entre ells va anar molt més enllà de les hores de conversa. Nosaltres havíem comentat en la reunió amb les entitats que podia resultar molt positiu que si el voluntari era membre de l'entitat,
la mostrés a l'aprenent perquè la conegués per dins. Així es va fer, en aquest cas, i el noi de l'Equador va acabar prenent part de les activitats pròpies tant de la colla gegantera com de l'esplai al qual pertanyia el voluntari. La millora en l'expressió oral de l'aprenent va ser considerable, però sobretot aquesta relació amb molta més gent a conseqüència de participar en les activitats culturals li va possibilitar utilitzar el català d'una manera molt més generalitzada, més enllà de les hores pactades amb el voluntari. Aquesta experiència ens va confirmar que comptar amb les entitats en el voluntariat per la llengua ens oferia un contrapunt a les hores fixes de conversa que era bàsic per aconseguir el doble objectiu lingüístic i social que ens havíem marcat a l'inici d'aquest programa. D'acord amb això, va passant el temps, ampliem els contactes amb més entitats que reuneixin aquestes característiques de presència a la vila i sobretot com a organitzadors d'activitats a les quals s'hi puguin sumar els aprenents. Constatem novament que la implicació d'un voluntari, en aquest cas membre del centre excursionista, també acaba amb l'aprenent participant en algunes activitats puntuals del centre, òbviament en aquest cas excursions, però acompanyant el voluntari, és a dir, no participant directament de l'activitat, però com a mínim senti. Aquesta ampliació que anem fent cap a totes les entitats arriba també fins a la Unió de Botiguers i això ens fa possible la signatura de convenis amb... bé, amb bastants establiments comercials. I de resultes de la difusió del programa que anem fent, arriba també a oïdes d'un institut de la vila, el Bernat Alferrer, que organitza internament entre els seus alumnes també parelles lingüístiques, en el seu cas també amb un component important de cohesió social. Amb el temps són diverses les entitats que accepten de col·laborar amb nosaltres d'una manera o d'una altra en el voluntariat, i per fer difusió de les activitats que organitzen i, per tant, de facilitar que els aprenents s'hi puguin acostar, des del servei editem un llibret que donem en cada una de les presentacions de les parelles i que titulem Nosaltres també hi col·laborem, en el qual es recull la informació bàsica que les mateixes entitats ens faciliten. A més, des del servei, al llarg del temps que dura una edició, els 3 mesos més o menys que dura una edició, també organitzem unes activitats complementàries per totes les parelles alhora per fer difusió de la vila i de les entitats. Així, anem als locals d'algunes d'aquestes entitats i en viu ens expliquen la seva història i les principals activitats que els aprenents hi podrien fer allà. És a dir, d'alguna manera intentem fomentar també que, si els interessa, doncs sàpiguen com adreçar-s'hi per apuntar-s'hi. En un cas concret, el de la col·laboració dels amics del museu, ens va facilitar, a més, una aproximació a la història de la vila, cosa que doncs, la gent que venia de fora va agrair molt i va fer que també ho relacionés amb aspectes doncs, de la seva pròpia procedència. Hi va haver doncs, un altre fet que també és producte d'aquesta col·laboració entre el Servei de Català i les entitats i va ser el primer sopar intercultural que vam fer, que corresponia a la 7a edició, la de l'any 2008, que és un sopar amb el qual doncs, acabem aquella edició del voluntariat. I en aquest cas el vàrem fer a la seu de l'Agrupació Folclòrica, una de les entitats que col·laborava amb nosaltres. Vam convidar alguns membres de la Junta Directiva a assistir també al sopar aquest intercultural entre tots i, evidentment, vam acabar ballant sardanes, que és el que és el plat fort d'aquesta entitat. Sabem que algun aprenent després també s'hi va apuntar, és a dir, que espontàniament aquesta activitat també va servir per donar a conèixer aquesta activitat de l'entitat. I arriba l'any 2009. L'any 2009, si recordeu, va ser quan es van proclamar els castells com a patrimoni material de la humanitat i de resultes de tota la campanya de difusió que s'organitza des de la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, hi ha la proposta d'organitzar un taller titulat Tots som una colla. La nostra colla local, els Matussers de Molins de Rei, ens proposen de fer alguna activitat que vagi en aquesta línia, aprofitant aquest material del taller, i nosaltres acceptem de posar-ho en pràctica durant la següent edició. Per tant, a l'11a edició del voluntariat, l'any 2010, incorporem el taller Tots som una colla, amb el material que proporciona la mateixa coordinadora,
la projecció d'un vídeo que ells mateixos també van editar i la construcció d'un petit castell quan acabem el taller, evidentment molt baixet. L'acte és obert a tota la població, ja que també hi participa la regidoria de Nova Ciutadania de l'Ajuntament de Molins de Rei, però hi fem un èmfasi especial perquè hi assisteixin els alumnes dels nostres cursos i els participants del voluntariat, tant en voluntaris com aprenents. El taller el vam convocar la setmana prèvia a una actuació castellera a la vila, de manera que qui va assistir al taller va poder veure en directe el cap de setmana següent el que havíem estat treballant en el taller. I realment hi van anar. Jo vinc i treballo a la mateixa població, per tant és fàcil de comprovar si hi van o no hi van, perquè ens trobem fàcilment. L'assistència al taller, val a dir que no va ser gaire nombrosa, però la sessió va ser molt, molt participativa i molt, molt engrescadora, i vam observar que al final del taller algun dels aprenents demanava informació sobre assajos i actuacions. Això ens va fer pensar que l'activitat anava ben encaminada, malgrat que l'havíem de polir i millorar encara més per treure-li més suc. El març del 2011, abans de fer la presentació de les parelles corresponents a la 12a edició, vam demanar a la colla castellera si podíem repetir el taller, però fent-hi variacions més encaminades a treballar la llengua mitjançant el fet casteller. De manera que després de veure el vídeo de la coordinadora sobre els castells, treballàvem i treballem la història de la distribució, perdó, la història dels castells i la distribució de les colles a Catalunya amb un mapa interactiu, les parts del castell, els pisos, la terminologia pròpia del món casteller, les posicions a les parts del castell, amb la participació dels assistents, perquè quan van entrant a la sala, segons l'envergadura que tenen, els mateixos de la colla ja els van situant amb doncs, tu seràs una agulla, tu seràs un vent, sense que sàpiguen ben bé què acabaran fent. Parlem a més dels tipus de construccions, de la música i els grallers com a component també de l'activitat, de la roba, els colors de les camises i les mesures de protecció. Els matussers, la colla castellera, van acceptar de fer aquest gir al taller, una mica més treballat per treure-li més suc, i a més van acceptar també la segona proposta, que no se la veien venir, que era que es convertissin en parella d'algú. Va coincidir, de fet, aquesta edició en què ens faltava algun voluntari per acabar d'aparellar perquè tots els aprenents tinguessin parella. I, per tant, vam voler aprofitar doncs, la colla, esprimar-los una mica més i a veure si aquesta experiència funcionava. Es tractava d'assignar-los un aprenent i que ells es comprometessin a parlar amb ell sempre en català. A canvi, l'aprenent el que havia de fer, òbviament, era parlar en català, però assistir als assajos. Després d'uns primers moments de sorpresa, la colla va acceptar i va treure doncs, el típic comentari que també fan moltes vegades els aprenents, de no sé si nosaltres ho sabrem fer, això que demaneu. No? Vam insistir que no calia que fessin res especial, que únicament el que havien de fer era parlar-li en català i mirar, intentar que la resta de la colla també ho fes, perquè clar, estem parlant d'un grup que pot girar fàcilment al vol de les 150 persones, és a dir, que si el grup directiu, la comissió més directiva, doncs en són 10 persones, és molt fàcil que aquestes 10 o 11 les tinguis convençudes, però les 150 ja és una mica més complicat. Per tant, doncs, els van demanar que fessin el que poguessin, però que evidentment doncs, intentéssim parlar també amb la resta de la colla. Per la nostra banda els vam assegurar que buscaríem un perfil d'aprenent que s'acollís bé a aquesta manera de treballar, perquè pot ser que pot ser no tothom funciona amb una activitat d'aquest tipus. I la veritat és que el vam trobar. Era un noi de Guatemala amb molt d'interès per totes les activitats culturals de la vila
I abans de realment presentar-li la colla com a parella en l'acte més protocolari, vam parlar amb ell per veure si li agradaria provar aquesta experiència i va acceptar sense cap mena de problema. El mes de juny, en la valoració conjunta que sempre fem quan acaba una de les edicions amb totes les parelles, prèvia al sopar intercultural que us deia, l'aprenent ens va explicar com havia anat aquesta experiència. Havia assistit a tots els assajos, s'havia desplaçat amb la colla a les seves actuacions i finalment s'havia fet membre de la colla. És a dir, havíem aconseguit un casteller més sense proposar-nos, és a dir, l'objectiu tampoc no era que hi hagués un membre més, però sí que si la colla guanyava algú, doncs millor que millor, perquè sempre van faltats de gent. En la valoració que posteriorment van fer-ne amb la colla, van comentar que el que més costava era aconseguir que tothom parlés en català a l'aprenent, sobretot si tenim en compte que a la colla hi ha persones que habitualment només parlen en castellà. I clar, aquí aleshores es complicava una mica més la cosa. Això no obstant, van considerar que havia estat una experiència molt enriquidora perquè l'aprenent s'havia integrat molt fàcilment, havia aportat aspectes culturals propis i realment entre tots s'havia fet un esforç per utilitzar el català amb ell. La sorpresa va arribar a la següent edició. Quan abans de començar la 13a vam fer-ne la difusió corresponent entre els nostres alumnes dels cursos, ens vam trobar que 3 persones ens van demanar explícitament si podien tenir la colla castellera com a parella. Els vam dir que sí, perquè tampoc no hi veiem problema, i al dir que sí, 2 més ens van demanar que si érem la colla que ells també volien. És a dir, persones que no els venia de gust tenir un voluntari, una persona sola com a voluntari i parella, però en canvi, en l'àmbit d'una entitat, s'hi veien molt més en cor. De tota manera, ho havíem de parlar, evidentment, amb la colla. Ells ho van veure clar des d'un bon principi, no hi va haver cap problema, però per ajudar-los una mica vam crear llavors la figura de l'enllaç. Aquest enllaç no era res més que l'aprenent a qui havíem assignat a la colla per primera vegada perquè fes de pont entre els nous aprenents que hi hauria i la colla. És a dir, que la colla es veiés d'alguna manera una mica reforçada o sense la pressió de dir que els aprenents només depenen de nosaltres, sinó que aquesta persona, aquest enllaç, servís perquè tot fos una mica més fàcil i insistís primer cap als aprenents perquè havien d'utilitzar el català i després cap a la resta de la colla també perquè ho fessin. A més, la colla va triar un parell de persones perquè d'alguna manera s'anés controlant que realment l'objectiu de parlar en català cap a aquests aprenents, que ara ja eren 5, es complia i que no quedava tot només en una bona declaració d'intencions i res més. El mes de maig vam fer el tercer dels tallers de Tots som una colla i en la valoració de l'edició del mes de juny, 4 dels 5 aprenents ens van comunicar que també s'havien fet membres de la colla. El cinquè no, però tampoc no passava res, però tots 5 ens van dir que l'experiència realment havia valgut molt la pena. L'octubre del 2012, de nou un aprenent ens va demanar de ser parella de la colla i igualment ha acabat sent-ne membre. Sembla que aquí haguem buscat que realment tots acabessin formant part de la colla. No era aquest l'objectiu, però evidentment per part de la colla sí, és a dir, una colla castellera necessita sempre molta gent i per tant, vinguin d'on vinguin, benvinguts siguin, de manera que ells guanyaven participants i nosaltres guanyàvem una persona que s'integrava en català en una activitat. En aquesta darrera edició que hem obert, la 16a, que l'hem començat ara el mes d'octubre, no tenim cap aprenent assignat a la colla perquè ara també és un moment de frenada, és a dir, fins al mes de maig les colles no tornen a funcionar i per tant, quan arribi la primavera ja en tornarem a parlar, però ara de moment no en tenim cap. I molt ràpidament, quines conclusions podem treure d'aquesta experiència? Doble. La primera està relacionada directament amb l'experiència amb la colla castellera Matussers de Molins de Rei, és que cal mantenir-la
i anar-la adaptant als aprenents i les situacions que ens trobem. No tothom és igual i per tant hem d'anar-ho lligant. I la segona és molt més genèrica. Si volem aconseguir l'ús del català en qualsevol sector de la població, és bàsica la participació activa també de les entitats. Es mouen en el temps del lleure, de l'oci, en el qual les persones ens trobem més còmodes i menys obligades a res. Per tant, si els no catalanoparlants fan servir el català en aquest àmbit social, serà perquè el tenen força interioritzat. I això és el que busquem. Això no obstant, cal distingir entre entitats. No totes poden col·laborar en el voluntariat per la llengua de la mateixa manera. Unes només en faran difusió, i això ja serà molt bé perquè arribarem a participants que d'una altra manera no aconseguiríem. D'altres fan unes activitats molt obertes, poc conduïdes, que permeten que s'incorporin fàcilment persones de fora de l'entitat. Aquestes són les que ens poden interessar més per aconseguir aquesta col·laboració activa i que l'aprenent realment es pugui integrar en un sector que li interessi i que ho faci gràcies a la llengua. Finalment, existeix una darrera conseqüència, però igualment important, d'aquesta implicació de les entitats, i és el canvi d'hàbits lingüístics en la població catalanoparlant. La barreja d'uns i altres trenca tòpics i acaba demostrant que el català és una eina que necessitem, que és la que facilita la comunicació i la relació entre tots plegats. Gràcies. Molt bé, gràcies Marta també per ajustar-te al temps, 20 minuts clavats. No sé si hi ha preguntes. Si no, jo en tinc un parell, si ningú més s'anima. Una és, abans has parlat que la colla castellera formen 150 persones, més o menys. Voldria saber si heu fet algun tipus de sessió de sensibilització amb aquestes 150 persones pel tema aquest de la promoció del català, no?, entre el tema del voluntariat. I després, la segona seria, teniu alguna idea de per què la gent sol·licita l'entrada a la colla? És a dir, són aprenents que abans han tingut un voluntari i per tant pot haver-hi un cert avorriment i prefereixen entrar a la colla? Una mica el perfil d'això. No sé si ara... La primera era a la sessió. No sé si algú altre ara s'anima a fer preguntes, si no... D'acord, ja pot respondre. La sessió de sensibilització cap a la colla sí que la tenim prevista. D'alguna manera seria una mica la tercera etapa, no? El que deia, de fet, és una activitat o una experiència que ha sortit d'una manera molt espontània, és a dir, a mesura que el temps passava i que cada vegada tots plegats ens implicàvem més. Aleshores, ens va semblar que exigir massa a la colla, doncs que des d'un bon principi, que potser no convenia, que convenia que tothom es trobés doncs molt còmode en aquesta situació, que no veiés tampoc que tenir una persona de fora, no sé, podia representar no una incomoditat, però un no saber ben bé què hi hem de fer, i per tant que tot anés fluint una miqueta a veure què passava. Com que vam veure que realment des dels aprenents cap a la colla i des de la colla cap als aprenents la relació era molt bona, doncs vam pensar que ja podíem fer el pas següent. El que és la comissió més organitzadora, més de direcció, els tenim convençudíssims i tenen molt clar que han de fer això. Llavors, ara el que cal és fer el següent pas, que és a veure com aquells que dubten o que els deixen portar per el primer impuls, doncs també el poden treballar una miqueta, sense qüestionar que qui parla castellà doncs tampoc no passa res, perquè clar, és un temps d'oci, per això deia que fora d'un àmbit tan formal com eren els que es posaven abans del comerç o la feina, també has d'anar una mica en peus de plom, no? I tampoc no pressionar excessivament. I l'altre em deies que si eren aquests... No, jo suposo que... A veure, 25.000 habitants semblen molt habitants, comparats amb Barcelona no és res, però dels 25.000 habitants el nucli, que és on es fa tot, doncs és relativament petit i per tant tot circula una miqueta, no? I el boca a orella també corre. Els aprenents no deixen de tenir també una certa relació entre ells fora de l'aula o fan amistats a dintre de l'aula i per tant si un ho ha provat és fàcil que si li ha funcionat que ho passi cap a un altre. És a dir, el que també vam veure és que l'aprenent anava cap a la colla però que hi portava a més la parella i els fills. Això no ho he comentat, però
De fet, no només van guanyar aquests cinc aprenents, sinó que van guanyar les parelles i els fills d'aquestes famílies, no? Per tant, realment doncs, va acabar sent una experiència així general de família. Jo ho interpreto perquè no hem fet mai cap difusió, tampoc de dir, doncs, si vols la colla, demana-la i te la posarem com a parella. No, això no ho hem fet, potser ho hauríem de fer, a veure què passa, però entre ells s'ho han anat dient d'alguna manera. Bé, és una experiència que va sortir així, que no és obligatòria que la fem cada any tampoc, però que crec que val la pena donar-li sortida quan hi ha un interès d'aquest tipus. Moltes gràcies. A vosaltres.